Pues aquí otra vez los de Protección Civil van a dar una vuelta por todo el pueblo. Aquí los tenéis. Saludando a todo el mundo desde los balcones. Van subiendo por Avinguda Mancomunitats, animant a tot el poble. D'això ens sortirem. Cal insistir en les mesures que ha pres els governs, el govern del país, el govern municipal, les autoritats sanitàries. Tot el món doncs fent pinya. Aquí els hi tenim tots. Moltes gràcies a ells també per animar el poble, per animar els veïns i veïnes. Moltes gràcies.